Hola a tothom, doncs vaig a explicar-vos una mica el que és el briefing per el que és demà diumenge l'Esquimo 4. Com bé sabeu, aquesta setmana ha estat una setmana dura. Demà tindrem un sol radiant i espectacular, però evidentment fins a arribar aquí aquesta setmana hem estat molt sobre el terreny. Fa 3 dies encara estàvem a nivell 4, hem fet diversos talls i hem mirat orientacions, encara es preveia que el dijous ens nevés 20-30 centímetres acompanyats de molt vent. Tot això feia que se'ns complicava molt tirar endavant la carrera i hem buscat un circuit alternatiu que ja us dic ara que us agradarà molt, segur, perquè és molt xulo. Demà, diumenge, a les 9 en punt del matí, 18 quilòmetres, 1.700 metres de desnivell positius. Recordeu que tindreu 2 avituallaments, en el qual en aquests 2 avituallaments hi ha 2 talls horaris, un a les 11 i l'altre a les 13:45. ¿Vale? Material obligatori. Comproveu bé que tingueu tot el material obligatori. Tema DBA, que les piles estiguin a tope. I a nivell de recorreguts, doncs recordar que la sortida la farem del pàrquing del Puntal, ¿vale? El que és la sortida de Sorteny i de Rialp, ¿vale? Just en aquell pàrquing. Haurem d'aparcar abans d'arribar al pàrquing, perquè no serà fàcil, però haurem d'aparcar just allà. Llavors, qui hagi agafat bus, l'organització fica autobusos que aniran parant abans, ¿vale? I podreu baixar després amb el bus. Llavors, a nivell de recorreguts, sortirem, com us dic, del pàrquing del Puntal, direcció Sorteny primer. És una pista ampla, que no té cap dificultat, bastant planera, vull dir que allà s'estirarà bastant el grup. 2,5 quilòmetres fins a arribar just a sota del refugi, bastant més a sota del refugi de Sorteny. Allà girarem a la dreta i anirem a buscar tot el que és el bosc de l'Estanyó. La pujada és amb voltes maries per dintre del bosc, molt, molt xulo. Arribem just a sota de l'estany, de lo que és l'estany de l'Estanyó, i primera baixada. Hi ha un moment que travessem el bosc, vigileu, seguiu bé les banderes vermelles de baixada, important, perquè és una mica el petit tram aquest de bosc és una mica perdedor. Mireu bé on estan les banderes vermelles. I ja ens quedarem just a sota de lo que és el refugi de Sorteny. Anirem al refugi de Sorteny, on trobarem el primer avituallament, ¿vale? I des d'aquí, Planell del Quer, baixarem a lo que és a baix a Rialp, i tota la vall de Rialp. Des de la Portella de Rialp, ja estem a la segona pujada, farem la segona baixada, que ens durà fins al pont del Castellà. Un cop al pont del Castellà, aquí ve la gran novetat, tirarem com si anéssim cap a Arcalís. Travessarem el riu just a sota de l'estació i ens en tornarem seguint la carretera per sota, sense treguer-nos en cap moment els esquís, anirem a buscar el pont que hi ha entrant a Arcalís, el túnel que dona a l'entrada d'Arcalís. Travessarem el túnel per sobre el túnel, en cap moment ens treurem els esquisos, aquí el mateix. Mireu bé les banderes verdes, perquè és una mica perdedor, però ja veureu que està molt xula aquesta pujada. Hi ha un moment fins i tot amb unes vistes sobre tota la vall d'Ordino espectaculars. I anirem pujant amb voltes Maria fins a arribar a lo que és l'arribada sota de l'Hortell. Des d'aquí, que ja portem la tercera pujada, una baixada molt directa, és estreta perquè és un antic telesquí, i seguirem l'antic telesquí, que ja no està, és una línia molt xula, fora pista, i exigent, perquè és una baixada que no té res, però que ja veureu que t'obliga a girar molt, i ja ens durà directament a lo que és la línia de meta, on us estarem esperant amb moltíssimes ganes de que arribeu tots i ens fem l'abraçada. I res, us esperem a tots demà. Ja el dia serà espectacular, com ha estat avui, vull dir que ho tenim tot.